el moment d'ací en la Ràdio Municipal de Manises de fer un repàs a les notícies més destacades de la nostra ciutat en esta última setmana de juny. Iniciem este informatiu amb els titulars. El doctor Cavadas reimplanta amb dos peus a un xiquet de 10 anys a l'Hospital de Manises. La nostra ciutat reviurà el pròxim cap de setmana una de les seues tradicions, el Ball de les Coveteres. El club esportiu Twirlin Manises finalitza el seu primer curs en la ciutat. El Departament de Salut de Manises implanta amb èxit la recepta electrònica. El secretari autonòmic de Formació i Treball ha visitat el Centre de Servicis i Promoció de Ceràmica Valenciana a la nostra ciutat. I en l'agenda destaquem l'acte de lliurament dels Premis Solstici 2012. Molt bona vesprada, com va iniciar este temps d'informació local, comptant com l'equip del cirurgià Pedro Cavadas ha aconseguit reimplantar els dos peus a un xiquet de 10 anys que va patir un accident de trànsit que li va produir lesions catastròfiques en els membres inferiors i que podrà ara tornar a caminar sense ajuda en un plaç de 6 mesos. El menor, David, va patir el passat 15 de juny un accident de trànsit a l'autopista La P7, a Benicarló. Va ser portat en helicòpter fins a l'Hospital La Fe de València. El cirurgià ha explicat que el xiquet evoluciona bé, encara que caldrà fer-li noves cirurgies. En uns 6 mesos podria estar caminant sense ajuda. En un altre ordre de coses, es contem com el grup de danses Repicó de Manises ficarà en escena el Ball de les Coveteres. Esta tradicional dansa popular que forma part del folclore valencià tindrà lloc demà a les 8:30 a la plaça Rafael Atard. El Ball de les Coveteres és una dansa típica que antigament interpretaven els habitants de Manises en la nit de Sant Joan per obsequiar als boïls, senyors de la ciutat. Este dissabte el grup Repicó estarà acompanyat per altres grups de ball d'Aldaia, Alaquàs, Picanya, Port de Sagunt, Llíria, Nàquera i altres de la ciutat de València. I el club esportiu Twirlin Manises ha finalitzat el seu primer curs a la ciutat. Les 13 alumnes que han participat van rebre de mans de l'alcalde Francisco Izquierdo, del president del club esportiu Juan Ortega i de la presidenta del centre sociocultural Sant Jerònim, Isabel Martín, els diplomes que acrediten la seva assistència a les classes i assajos que realitzen totes les setmanes en este centre. El pròxim mes de juliol, el club esportiu Twirlin Manises realitzarà un curs intensiu i posteriorment serà en el mes de setembre quan reprenguin l'activitat. I també és notícia com el Departament de Salut de Manises ha implantat amb èxit en tots els municipis de l'àrea la recepta electrònica, un nou sistema que permet una major agilitat en l'entrega de la medicació als pacients. A partir d'ara, el pacient només necessitarà la seva targeta SIP per a poder obtindre de la farmàcia la medicació prescrita pel seu facultatiu. Així, els malalts crònics podran acudir quincenalment a la farmàcia a retirar la seva medicació sense haver de replegar prèviament la recepta en el centre de salut. La implantació d'esta recepta també aporta avantatges per als professionals i per a l'administració, ja que reduís el procés burocràtic, permet una atenció de qualitat i personalització a cada pacient i millora el control del consum i la despesa farmacèutica realitzada. I l'ABEC, l'Associació Valenciana d'Empresaris Ceramistes, va rebre dimecres la visita del secretari autonòmic de Formació i Treball, Santiago Martí. L'alcalde de Manises, Francisco Izquierdo, i la regidora de Promoció Ceràmica, Amàlia Bolstein, van acompanyar a Martí, junt amb el president de l'ABEC, Jesús Martínez, i el coordinador, José Navarro. Martí va poder veure en primera persona les instal·lacions d'este centre de servicis i de promoció de ceràmica valenciana, passant pels tallers, les aules de formació i l'exposició de treballs i dels objectius que fabriquen les diverses empreses maniseres que integren la beca. I també els contem com l'alcalde de Manises, Francisco Izquierdo, i la regidora de Cultura, Rosa Maria Pérez, lliuraren ahir en el claustre de la Casa de Cultura i Joventut els Premis Solstici de Literatura Jove 2012, certament que ha arribat a la seva edició número 27, té com a objectiu el foment de la literatura en València. Fins el passat 25 de maig han estat arribant a la Fundació Municipal de Cultura i Joventut de Manises les obres per a participar en les seues modalitats de poesia, narrativa curta i còmica.
Al barri de Sant Jeroni este divendres a la vesprada hi haurà passacarrer amb les reines i per la nit orquestra. La nit de dissabte hi haurà macrodisco mòbil i diumenge serà un dia d'intensa activitat que finalitzarà la mitjanit amb una mascleta. A la Finca Roja esta nit hi haurà playbacks i exhibició de balls i dissabte sopar popular i orquestra. La cofraria de la Virgen de la Cabeza també està de celebracions. Avui hi haurà un espectacle patrocinat per l'Ajuntament, el dissabte balls i playbacks i diumenge missa oferida a la seva patrona i processó en la que també participarà la Comissió de Festes de Sant Francesc d'Assís. Per la seva part, les comparses de Molós i Cristian realitzaran la pegada de cartells pels carrers del municipi el diumenge a partir de les 11. I com ja els hem comentat abans, dissabte a partir de les 8 i mitja a la plaça Rafael Atart tindrà lloc el tradicional ball de les cobeteres. I fins ací les notícies d'esta setmana, que passen un bon cap de setmana i recordem que podem continuar informant-se a la 105.7 de la FM, al nostre dial o a la nostra pàgina web www.radiomanises.es. Adéu.